Hola, doncs a mi el que més m'ha agradat d'aquest primer curs és aprendre a base de fer, no? Perquè quan arribem a classe, en lloc de que el profe es planti allà davant i ens foti tota la xapa de teoria, ens posem en grups de projecte i hem d'arribar conjuntament a un objectiu final fent. Aprenem a base de fer exercicis. Sembla que no, al principi pensàvem, buah, així no aprendrem, així, és que no estem fent res, és que... Mentida. Hem acabat el curs, hem estat mirant tot el que hem fet des que vam començar i és exagerat tot el que hem après. A part, jo diria que el que més m'agrada és l'espai d'habilitats. Cada divendres, des de fa uns mesos, hem anat a fer una mena de voluntariat a una entitat. En lloc d'anar a classe anàvem a aquesta entitat i fèiem la tasca que faríem com a integradors socials. I és molt xulo perquè realment aprens i te n'adones que la feina que fas és útil i crec que això és el que més m'enganxa. Veure que el que estic fent serveix per alguna cosa i que puc ajudar els altres treballant és algo que m'omple moltíssim i que crec que tothom hauria de viure. Perdó, que se'm farà molt llarg. L'última cosa que diria és que estic aprenent molt a comunicar-me ara mateix. O sigui, estic aprenent a donar la meva opinió, estic aprenent a escoltar les opinions dels altres, intentar debatre una mica i trobo que això també és molt xulo. Jo no només estic enganxada, sinó que estic enamorada del que estic estudiant i m'encanta. És anar a classe i gaudir cada dia moltíssim. I estic contenta i us ho recomano a tots i totes. I aviam si ens veiem, que aquest any hem fet molta pinya amb els de segon i l'any que ve volem fer pinya amb els que entren. Adéu!